I bé, canviem radicalment d'assumpte. L'Estat haurà de tornar als bancs 1.350 milions d'euros amb què es va pagar les indemnitzacions als promotors de la plataforma de gas Castor pel seu tancament. El Tribunal Suprem els ha donat la raó després de reclamar els diners al govern espanyol sense èxit. 1.350 milions d'euros és la xifra amb què el govern va haver d'indemnitzar l'empresa promotora del Castor. La plataforma de gas va tancar als pocs mesos de funcionament en produir-se més de 500 terratrèmols. Santander, CaixaBank i Bankia avancen els diners a l'Estat. El préstec el pagaran els consumidors a través de la factura de gas, però el Tribunal Constitucional invalida este mecanisme. L'Estat deixa de pagar i els tres bancs reclamen sense èxit. Acaben al Tribunal Suprem, que ara es dona la raó. En algun moment van estar participant en el finançament del mateix projecte que impulsava la CS de Florentino Pérez, que van intentar beneficiar-se. Plataformes d'afectats demanen que sigui l'empresa promotora de Florentino Pérez la que pague les indemnitzacions. Pagant sempre són els ciutadans. Sempre repercutim els errors de l'administració en la ciutadania i que és el que veiem que ha passat aquí. Avui mateix el senador Carles Mulet ha tingut paraules per a la ministra que va autoritzar el magatzem. El fiasco de Castor, del que usted también sabe algo, si ese tipo de inversiones se hubieran dedicado a vertebrar España, seguramente hoy lo teníamos más fácil. Perquè el Castor continua sent un pou sense fons. 15 milions costa cada any mantindre'l.